Bueno, pues un altre programa, el 15è ja. Marc, Mateus Fernández. Avui serà quasi un monogràfic de Mateus Fernández, Això eh? és. Avui hem de parlar de Mateus Fernández. Què ha passat aquí? Què ha passat aquí amb aquest tio? Ningú ho entén, ningú ho entén. Ah, sí, jo sí que ho entenc. Home, jo entenc la visió del tio. O sigui, la visió del tio l'entenc perfectament. Aquest tio és un crac. És un heroi nacional. Aquest tio, aquest tio ha de ser la inspiració de la resta de generacions. Totalment. O sigui, aquest tio literalment ha treballat 17 minuts en tot l'any i ha cobrat 606.000 euros. Aviam, fiquem-nos una mica en context. Per la gent qui no conegui Mateus Fernández, és un jugador brasileny, si no vaig molt equivocat. Deu ser un jugador brasileny. Si vols que et digui la veritat, no n'estic ni jo segur que sigui brasiler. Jo crec que pel nom, diria que sí. Jo crec que pel nom deu diria pegar. Que sí. I el coloret de pell. Llavors, Mateus Fernández, un tio un jugador que el van fitxar... Quan el van fitxar? A l'estiu passat. L'estiu passat, junt amb qui més va entrar? De Jong no, ja fa més dies. Pedri, Dest... Exacte, sí, devia ser aquesta fornada que van entrar tots aquests. Llavors, és un tio que se'l va fitxar, és un crac. És que és el puto geni. Ets un crac. I per a on havia d'anar Mateus Fernández? A quina posició anava? Migcampista. Ho sabem? Migcampista, substitut de Busquets, poder? Havia de ser? Substitut de Douglas o d'alguna tolla de les que hem tractat. Douglas Pereira. Bueno, és un tio que se'l va fitxar per substituir algun d'aquests grans i que ha jugat la friolera de... Quants minuts exactes? Ho sabem? Tenim 17. La informació. 17 minuts. Sabem el partit que va jugar o no? Un de Champions... Dinamo de Kiev, pot ser? 17 minuts de Champions contra el Dinamo de Kiev. Com vam quedar? Ho sabem? No ho sabem? Joder, sí que estem poc informats en aquest programa, tio. Sí, tio, avui... Estem molt poc informats, eh? No, home, no. Jo he posat moltes exclusives, eh? Sí, no ha habido ninguna... Això és molt cert. I no hi ha hagut ninguna que m'hagi equivocat. No. No sé qui estàs fotent aquí amb uns cascos quan podria ser periodista del diari Sport, per exemple. Guanyaries dineritos, eh? Bueno, és un tio que el van fitxar per 17 minuts. Sí. Dinamo de Kiev. I per la friolera cantidad de quants milions? Hòstia, té nom de nova pandèmia mundial. La Fiolella 29. Quants milions ens va costar, el col·lega? Mira, perdó. 13 milions d'euros. 13 milions d'euros. Més 7 en variables. Perfecte, que els variables no cal comptar-los perquè no ha jugat. Llavors aquests variables no... Bueno, és que de vegades són variables de si guanyes una lliga, guanyes una copa... Llavors, poder encara ens ha costat més car. Ojo. Tot podria ser. Total, que és un tio... Sí, digues. Espera, perquè és que els números són molt espectaculars. 80 minuts amb tota la temporada. 21 minuts. 21. Ah, 21. 21 minuts. Bueno, tio, ja són més. Partits jugats, un com a suplent. Vale, perfecte. Minuts total de la temporada. Ai, per partit, 21. Vale, sí, correcte. Ha fotut. Tiros en tota la temporada. Un. Vale. També et dic, 21 minuts i xutar una vegada no està malament. No està mal. Va cometre una falta. No?
Migcampista ja està bé. I, ojo, Correcte. té un gran número de passes encertats. Quants? El 100%. Tio. O sigui, aviam... Va fotre 14 passes i els va fotre tots bé. Ei, Perfecte. jo no puc res a dir. demanar res més. Doncs, Res a dir. xaval. Res a dir. Llavors, la notícia amb tot això és que, sorpresa, s'ha rescindit el contracte de Mateus Fernández i marxa del Que Barça. xalfletxa. Que sorpresa. Home, sí. Home, I poder de òbviament, futbol, i és molt probable, perquè, aviam, anem a centrar-nos un moment. Quin equip pot fitxar? És a dir, aquests 13 milions que ens va costar més 7 de variables, diguéssim que la idea general de tot això és que els puguem recuperar d'una manera o altra. Ja sigui jugant, ja sigui venent-lo, no? Aquesta seria una mica la idea quan fitxes algú. Llavors, sí. Mateus Fernández, òbviament, no aconseguiràs aquests diners perquè no ha jugat. Ha jugat 21 minuts, per tant, ni samarretes ni res de Mateus Fernández, no cal ni pensar-ho amb això. I a part, qui et fitxa un tio que ha jugat 21 minuts? Que sí, que ha fet 14 passes bé i un xut a porta. Però... Ojo. Que poder jo, això també t'ho puc fer, Depèn de com t'hi fiquis. Però és que, sí, clar. Però és que, ojo, amb les paraules de Mateus, en una entrevista que li va fer el Mundo Deportivo. Mundo Deportivo. Pienso que Koeman... Mundo Esportivo. Sí, el món esportiu. Pienso que Koeman tenía algo personal conmigo. Un mes después de debutar ante el Dinamo y no haber vuelto a jugar, fui a su despacho y le dije, ¿jugué mal? Me contestó, no, has jugado bien, pero no te puedo dar oportunidades. No cuento contigo. No tienes calidad Barça. En los entrenamientos... En los entrenamientos me ponía de lateral, de defensa, fuera de mi posición, y había días que no entrenaba. Només li faltava que el fotessin de porter. Solo calentaba. Y hacía finalizaciones, pero no estaba con todo el grupo. Quina meravella. Pobre tio, també t'ho he de dir. Vull dir, ets un tio que està al Barça, no et deixa ni entrenar amb els teus companys, et foten apartat, allà tira i escalfa per fer bulto, imagino, perquè no sé per què. I perdó, la web anterior està malament. Per què? Va fer un tiro més. Perquè són 7... No, van ser 7 milions més 3 en variables. Vale, corregim. I 17 minuts, com jo havia dit al principi. Vale, bueno, llavors sí, cony. Llavors sí. Calladets. Y cuando le preguntan, ¿por qué solo has jugado un partido con el Barça? Y fa, no lo sé, yo me pregunto lo mismo, señor. Ha de dir. Yo no sé. Que ha de dir. Que, coño, que, pues coño, que estàs al puto Barça, tio. Això és el que passa. Però a mi em fot pena aquest xaval. Si ja tu arribes al primer dia... Quina pena, però quina pena, Miquel, que fa un moment estàvem parlant... Ja ho sé. Que tu em deies, hòstia, no sé si quan podrem gravar, perquè fotré jornada completa i bla, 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 bla. Que aquest tio ha cobrat 600.000 euros per córrer 17 minuts. Ja ho sé. Si és que és el sueño espanyol. Però tu imagina't que arribes a la teva feina, vale? El primer dia, i t'asseus... O sigui, el primer dia... Mira, en el meu cas, cerveser, arribo el primer dia i etiqueto botelles durant 17 minuts. I les etiqueto... Bé, que no les etiqueto malament, Me'n vaig al despatx del jefe i li dic, ho he fet bé? Em diu, sí, però ja no tornaràs a etiquetar amb Tevida ni tornaràs a produir amb Tevida i, a més, no et deixaré ni estar a la fàbrica amb els teus companys, sinó que estaràs a fora prenent l'aire. Tio! Vale, Xanyó, però em plegarà 600.000 euros a l'any. No, clar. Vull dir, anem d'una banda a l'altra, Amic. Però, jo què sé, tio, em fotria pena. Bueno, el cas és que, per fi, marxa Mateus Fernández. No sabem si se'n va a algun altre equip. Jo diria que no.
no ser... poder... Hòstia, t'imagines que se'n va amb Alex Song a Djibouti o algun país d'aquests? Seria... Seria cojonante. Pues ojo. Segurament, perquè aquí... Jo crec que a una lliga professional, no. Anirà a jugar a la segona divisió de Brasil o alguna cosa així. Segurament. Tio, Mateus Fernández. Li hauríem de... El Bolsonaro Futbol Club. Sí, li hem fet un petit homenatge a Mateus Fernández. Què? Que ja tocava. Que és un... Sí. Sí, un tio així té els collons molt ben ficats. Sí. Heroi nacional. Totalment. Quina meravella. Segon tema. Vinga, anem per feina. Segon tema. Renovació de Lionel Andrés Messi Cucitini. Què? Ui, hi ha un peu! Un peu! Ui, mare! 2 peus! Se li veu el peu. Saluda! Home, no, pobre, que deixi els peus aquí. Andrés Messi, Lionel Andrés Messi Cucitini. Renovació. Què n'hem de dir d'això? Andrés Messi. Andresito. Què n'hem de dir? André Gómez. Sabem algo? Alguna novetat al respecte? Sí, tinc una. M'agrada molt aquest plano de les teves entrades. M'està agradant molt. Sí, eh? Sí. Sí? Sí. Estàs tornant a fer un dibujito? No. Vale. I és que, i no és conya, m'han filtrat el contracte de Messi. I el tinc i el puc ensenyar. Exclusiva. El pots ensenyar? Exclusiva. El puc ensenyar, tinc permís. Sí? Sí, tinc permís. I el tens a l'ordinador? El tinc aquí. De fet, l'he imprès perquè sabia que... Tio, però en quin programa ens estem convertint, això? Això és qualitat. Anàvem de cutres? Però com... Joder. ¿Y por qué me lo había creído? No tinc... No. A ver. Perdó per la mentideta. Tècnicament no he fet cap dibuix. Vale, bueno. M'agrada això que dius. Espera. Poder... No havia fet dibuix, no. Vale. Llavors, no tinc cap... No tens cap informació, cap filtració? Sabem algo? Se'n sap res? Doncs anem a mirar els mitjans esportius ara mateix. Messi. Bueno, avui a la porta ha sortit i ha fet... Tranquil. Tranquil·lets tots. Sí. Tio, i clar, vull discutir sobre aquest tema. Tècnicament, a partir de demà, Messi ja no és jugador del Barça. Ja, tio, és veritat. O sigui que la renovació ha de ser avui, sí o sí. No, vull dir, pot ser d'aquí un mes. Vol dir que a partir de demà és agent lliure, que no té equip. Vale. Que no té equip. Vale. Jo vull discutir una mica sobre aquest tema. Leo Messi. Què hem de fer? Què hem de fer? Sí, papa. Home, ens acabem almenys 2 temporadetes. Tu te'l quedes. Tu creus que són 2 temporades que val la pena el que pagarem per ell? A nivell de rendiment? Sí? I tant. I tu ets dels que pense que al costat de Messi altres perden qualitat? No. No? No, això és una tonteria. És com diuen Messi és Messi perquè va tindre a Xavi Iniesta. Perdó, però Xavi i Iniesta eren qui eren perquè també tenien a Messi. Vale, llavors... Perquè tenia un jugador de qualitat de Messi, si no... Clar, llavors, tu faries un equip al voltant de Messi? Construiries un equip al seu voltant? La Porta veig que sí, perquè ja ha portat el Kun Agüero, a Depay i tots aquests que poden anar bé per Messi. No? Algú... Home, jo crec que sí, vull dir, a veure, és que un tio que t'ha fotut 700 gols des d'aquesta no queda otra. Sí, però el que vull dir és que un dia d'aquests deixarà de fer-los. Deixarà de fer gols, deixarà de ser tan bo, segur. Cristiano. Però no em comparis el Cristiano d'ara al Cristiano del Madrid, per exemple.
Bueno, però mira, Ibrahimovic, 40 anys i el tio fotent-te 30 gols per temporada. Mira Lewandowski, 35 anys i segurament l'any passat hauria d'haver guanyat pilota d'or i aquest any jo crec que també. Vale, però poder no són lligues tan competides com l'espanyola, o sí? Home, sí. Home, la italiana, no s'excusa. per favor. Home, Bueno, a part de l'Inter i l'Atalanta, poder una mica. Inter, Milan, Juventus, Atalanta, Torino, No Sassuolo, Sampdoria... Home, sí. Sampdoria, mira, jo els hi tinc carinyo perquè el meu tiet és de la zona, però Sampdoria. Aquí, què collons tenim? Sampdoria. De Gènova. I aquí què tenim? Tenim l'Almeria. No, tio, aquí tenim el Màlaga. Madrid, l'Atlético, el Sevilla, el Villi, València dona molt pel cul, la Real dona molt pel cul. O sigui, jo no compararia, per exemple, una Real que podria estar per la zona amb una Sampdoria, per dir alguna cosa, que poder per taula de classificació. La Roma, ens hem deixat la Roma. Tio, la Roma. Això et volia preguntar. Què? La Roma, què? Perquè la temporada passada, una putíssima merda, se la quede, en principi, José Mourinho. És veritat, sí. No, en principi no. Ja hi és. Sí, i tant. Renoven l'estadi, que, tio, és un estadi molt de puta mare, tot s'ha de dir. No l'he vist. Pues no està mai a Roma. Mole bastant. No han estat a Roma. Pues, tio, vés-hi, et molarà molt. A més, tu que ets cristiano, collons, tens el Vaticà allà, fill meu. Però no teníem pendent anar tu i jo, cap gros. Tu ves avançant feina per si de cas, perquè aquest any amb el tema de l'ERTO i ser puta mare ves a saber si tinc vacances jo. Llavors, Leo Messi, tu te'l quedaves? Jo, sí. Jo me'l quedava. Sí, jo me'l quedava. Però que no se m'acomodi gaire, tampoc t'he de dir. Que no s'acomodi gaire. Clar. Ojo. Però tu has de tindre un jugador com Messi, tio. No pots perdre un jugador com Messi. I més per tot el que ha donat al Barça. No, a més que... O sigui, el problema de Messi és que, collons, si aquest rellotge que collons està sonant? Que sona hores, sona minuts? I cada quart d'hora us doni pel cul amb la musiqueta? Ti. Fots. I a la nit també? O l'apagueu? Ti. També? No. Ti. Hòstia, tio. Deu ser una casa de bojos, això. No, t'acostumes. Me sento per ahí també el periquito. Joder. Vale. Mira, sí, no, el que t'anava a dir. Que jo, el problema de Messi és que no hi veig un substitut. Si fos... És que no hi ha substitut. Ja, però algú que diguis, hòstia, punta manera, perquè Ansu Fati, sí, tio, serà molt bo tot el que vulguis, però, òbviament, no pot agafar un equip a les esquenes. No, llavors, no. És el problema que hi veig amb Messi és això, que no hi veig un substitut. Per tant, jo me'l quedaria mentre no hi hagués algú altre que el pogués substituir. Després, ho sento molt, fill meu, gràcies per tot, però al carrer. Perquè estàs cobrant una milionada, cabron. Llavors, a part d'això... Defraudador. Defraudador, de merda. A part d'això, què més? Què més vull comentar? L'Eurocopa. Va, ahir, tio, puta jornada de l'Eurocopa d'Espanya i l'altre qui era? Espanya i... França-Suïssa. I França-Suïssa. Ojo, França, toma pel cul. Països Baixos, al carrer. Portugal, fodes, a la merda. Estan caient tots... Alemanya a la puta calle. Estan caient tots com a mosques. I queda... Jo crec que ara mateix els tres candidats per guanyar l'Eurocopa són Espanya, Itàlia i Inglaterra. I no per ordre, Jo crec que hi ha un 33% de possibilitats. Home, sí. És que, clar, et queda, si no, Dinamarca... Dinamarca, Suïssa i Ucraïna. Ara et dic, mira, els quarts de final són Suïssa-Espanya divendres a les 6. Aimi Roja. És que ets un botifler. No, hòstia, m'he deixat... I m'he deixat Bèlgica. Ets un botifler. Sí, què passa? Sí. Mira, ensenya un moment el que tens a darrere. Ensenya-ho un moment. Que jo crec que és interessant de veure, això.
direu, que maco, que maco. Pues va amb la roja. És un tio que va amb la roja. I per què? Pues no sé per què. Perquè és un... Bueno, sí, perquè és un franquista. En realitat ets un Si no puc disfrutar de... Mira. Si no puc disfrutar de futbol, jo ja mejor me muero. Ja directament agafo i em tiro per la finestra. Pues ves a Itàlia, tio, ves a... jo sé... Que no, que yo con mi España, que me gusta mi España cada vez que Mi España, coño! Que sí, hombre. Llavors, diguéssim que queda Bèlgica, Espanya, o sigui, així de bons, Bèlgica, Espanya, Itàlia i Inglaterra. Com ho veus, això? Com ho veus? Home, jo crec que Espanya pot guanyar, Si segueix jugant com ha estat jugant aquests 2 últims partits, pot guanyar. Però els està costant barbaritats, També és veritat que no hi veig... O sigui, tots els partits que he vist, no he vist cap que diguis aquests et poden rebentar. Perquè Bèlgica... Espanya jugant com ha jugat contra Eslovàquia i en especial contra Croàcia. Clar, a Croàcia estem parlant que és un país de molt de risses, però que tenen un equip bastant hòstia, vull dir, no deixen de ser subcampions del món. No deixen de ser subcampions del món, aquesta gent. I els hi vam fotre 5. I jugant un futbol espectacular. Vull dir, jo crec que ara mateix Espanya és la preferida per guanyar l'Eurocopa. Potser em fotria ràbia, tio. Em donaria bastant pel sac. Espanya hi t'ha de donar la raó amb Itàlia. Itàlia està jugant molt bé. Jo crec que potser és el que està jugant millor, Perquè Inglaterra, ahir, sí, va... Clar, potser és un altre joc, Van més aguantar i quan poden, pam, te la foten. Però Inglaterra, Bèlgica, qui més hem dit? Inglaterra, Bèlgica... Itàlia és el que et pot fotre i Espanya... Dinamarca està jugant molt bé. Dinamarca està jugant espectacular, Sí, però tant com per fotre-te el susto, no. No. Jo crec que arribaran a semifinals. Faran com una mica com un Irlanda del Nord, que el 2016 va fer una Eurocopa espectacular i van arribar a semifinals. Pot ser. No, perdona, va ser... Bueno, Irlanda del Nord i Gales van ser les dues sorpreses. Home, no, pot ser. Però és això, aviam, Suïssa jo crec que no tindrà res a pelar contra Espanya. I... Home, Espérate. Una final Espanya-Itàlia molaria bastant, Jo sigues de... Si tornem a fotre 4 com el 2012, encantat. El que passa és que Itàlia sempre s'acollonen al final. Sempre els hi passa el mateix. Home, Itàlia va guanyar una Eurocopa? Va ser? Una Eurocopa o un Mundial? No me'n recordo. Que van jugar Itàlia a França. El 2006, el cabezazo de Zidane. Exactament. Que van guanyar els penals. Sí, que era Eurocopa o Mundial, allò? Mundial. Tio, quan se celebra el Mundial? L'any que ve. Vale. A Qatar. Vale. Gran destí turístic, Qatar. I hòstia... grans drets humans a Qatar. Lo milloret de Qatar. Aquí ens queixem molt de la llei trans i tot això. Però allà ho tenen arreglat en 5 minuts. Acá, 5 minuts en 5 minuts. Dient nosaltres som els més feministes. Les dones podeu conduir i anar a l'escola. Fixa't. Però és que què més vols a la vida? És que per què us queixeu tant, hòstia? Joder, si pots conduir al col·le, és que... Sí. Que és el següent. Podreu treballar. Que puguin votar, saps? Quins collons tenen, també? Que... Podeu decidir si cuinar o no. Exacte. Que no podeu decidir-ho. No, tampoc, perquè si no cuines ja veuràs com t'arreglen aviat. Sí. Bueno, tio, comentat tot el que s'havia de comentar, poder, no? O què? O vols comentar alguna més? La Copa Amèrica, que està sent molt interessant. Pues això ho comentes tu, perquè jo no en tinc ni la més remota idea de com està anant. Pues la Copa Amèrica ara mateix començaran els quarts de final. Quin dia juguen? I la veritat, em sembla que dissabte per TV3... TV3 té els d'estos de la Copa Amèrica.
En sèrio? Tenen els únics de la Copa Amèrica que es pot veure a Espanya són TV3, que només posen els partits d'Argentina o casualitat. És que són, tio, és que la mare que els ha parit també, Joder, TV3 la teva si ets del Barça, perquè si ets d'un altre equip, la teva no, Partits interessants, tipus, jo què sé, el dissabte juguen Brasil-Xile. Maco. O, per exemple, vull dir, divendres a les 11 que juga Perú-Paraguai, amb tots els meus respectes. I els poden donar ben pel cul, Però ben donats. Els peruans i els paraguaianos. Paraguai, que l'únic bo que té és la fruita. Paraguaios. El Paraguai... Que és com si haguessis agafat un préssec i hagués fet pipa! Sí. I un flotador. Bueno, i després, diumenge, Argentina contra Equador. Però és el Leo. I a l'Ibai, tio. Ara no es pot veure... A l'Ibai no ha comprat els drets. L'Ibai, sí. Com pot ser això, tio? Quants calés ha de tenir aquest pavo per comprar els drets de la Copa Amèrica? Saps qui li ha comprat? Ojo, perquè és que la història és bona. A veure, explica-m'ho. Els drets de la Copa Amèrica els ha comprat Gerard Piqué perquè volia un mitjà per on veure la Copa Amèrica i volia que el seu amic Ibai Llanos fos el que retransmetés els partits interessants. Això és un nivell que aquí no... Vamos. Com pot ser? Com pots tenir tants calés i els ous tan rodons com per fer això, tio? Tu imagina't que ara nosaltres ens fotem famosos i ens fem amics del Piqué i m'agafen a mi, el Piqué, i em diu «Ei, m'agradaria veure retransmetre la Copa Amèrica. Et compro els drets i ho fots al teu Twitch i amb els beneficis que traiem ja en parlem». No és mala cosa, perquè la pasta que arribaran a guanyar amb això... Ni TV3, ni Antena 3, ni polles, Joder. Sí, clar. I l'altre lloc random que dius tu, hòstia, mira, el Twitch no em funciona. Jo no miro TV3 porque soy español. Series Pipi. Quina alternativa tens? Roja directa. No. I veure per pirata. No. La televisió de Galícia. La televisió galega. Per què la televisió galega? Jo què sé. No compramos los derechos. No sabia ni que als gallecs els agradava el futbol, perquè sí, Vigo i a Coruña i el Depor i poco más. Fora. I ja està. Bueno, I calla. Que no sabíamos qué hacer. Tu saps com ens diuen els espanyols als argentins? Sí, lo gallego. Lo gallego del orto. Sí, no diuen lo gallego. Jo no sé. No hay. Es lo que hay. Déu-n'hi-do. Saps que l'altre dia vaig tindre un somni que estàvem a l'Antàrtida i jugàvem un partit contra pingüins? I el porter era el pingüí. Vols que et recomani un psicòleg, un psiquiatre... Perquè això t'ho has de ficar, vull dir... Perquè aquest subconscient que relaciona futbol amb pingüinos... Psiquiatres en conec uns quants. Pues, noi... Però com comprendràs, els psicòlegs de la meva feina doncs si puc anar i dir-los mira, em vull tractar el meu subconscient perquè he somiat que estava jugant un partit de futbol amb pingüins i el porter amb pingüi. Seria una risa, Em dirien, xaval, t'institucionalitzes tu o ho faig jo? Sí. Mare de Déu. Tio, hi havia alguna més que volia comentar. Sí, jo també, i no m'acuerdo. I no me'n recordo. No sé, de la Copa Amèrica era? No me'n recordo. Vols que faci minutos musicales? Espera, faig minutos musicales. Vale. Espera un moment, mentre penses... No, conya, els faig jo mentre tu penses.
Ja, és que, tio, m'ajuda a pensar. Esperi, que... Canvi de cançó. De morir-se viure. Tu ves pensant, Saps que no se m'està Canvi acudint de cançó. i m'estic distraient més de lo que toque? Pues no sé, tío, no sé qué tan a dir. Es igual. Lo dejamos Mira, aquí, si de cas, ¿no? Pues sí. Pues, a ver, que sí. Por motivos técnicos, mirarem aviam si podem fer programa cada setmana a partir d'ara. Ja ho farem, i si no, pues ja us donarem pel cul, perquè per una persona que ens visiti, pues ja us poden donar tots pel cul, saps? Malparits. Malparits. Visiteu-nos, és que no us costa res, collons. Més que són temes interessants, fossin una merda, pues mira, però estan bé, estan bé. Bueno, pues, algo més a comentar? Vols dir algo més? No? No. Vale, pues, hasta aquí. Ah, sí! Ja sabia el que volia dir! A veure, digues. Avui és la final del Barça de Futbol Sala i estic molt content i estic mirant a veure si troben les putes entrades que queden i comprar-me l'entrada. Que anem a mirar si me la puc comprar en directe perquè seria molt feliç. A quina hora juguem? I contra qui? A les 8. Contra el Llevant. Partidazo. I s'han acabat les entrades. Molt bé, Marc! Olé! Tia, però... Ah, clar, Pues perquè des de casa. perquè hi ha aforament reduït, claro. Quanta gent hi deixen entrar? Crec que 1.000. Collons, 1.000 persones van a veure el futbol sala. Tant. Si és que al futbol sala us creieu que no, però... O sigui, jo he arribat a anar a finals de futbol sala de la Lliga, que vaig sempre. Jo he arribat a estar amb el Palau Blaugrana ple, però que ple, que no quedés ni un seient. Ho trobo avorrit, el futbol sala. A mi m'encanta el futbol Més, sala. saps el que em molesta? Una mica com el bàsquet. Aquell soroll de parquet... Del puto... Mira, ja portem mitja hora de programa. Saps aquell soroll de parquet? Que sembla que hagis xafat una rata. Sí. Oh, juro, amb car de negre. I amb el hockey encara és pitjor. El hockey encara és pitjor. Però és que el hockey ja ho Rasqui la roda. L'any que ve podríem anar... L'any que ve podríem anar a veure un partit del hockey només per fer la broma i gravar des d'allà. L'any que ve hauríem d'anar a veure un Barça-Noia Freixenet, de Sant Sadurní. Bueno. Va. Hòstia, podríem fer secció l'any que ve i fer un vídeo gravant veient partit de hockey. Un de handball, un de futbol, sala, un de bàsquet i un de futbol. Vale, em sembla bé. És una bona idea. Em sembla perfecte. Molt bé. I podem-nos aficionar amb el hockey. No ho crec, ho dubto molt. Però bueno, Mateus Fernández ha jugat 17 minuts, Vull dir, tot és possible en aquesta vida. Tot és possible. Pues fins aquí el programa d'avui, o què? Intenta no tancar... Ja, espera, avui ho faré bé. Vale. Mira, ja tinc el ratolí ficat on s'ha d'apretar. Vale, pues, Aquest programa està possible gràcies a un ordinador, Miquel Giró, Marcoi Martínez i la mare que em va parir castellà. Oh, mama. Molt bé. Pues, hasta luego. A veure, si t'ha agradat aquest vídeo, que espero que sí, fes like, subscriu-te, campaneta, gato, i això, perquè no et costa res, no et costa res. I ens faries un favor, perquè així ens sentim una mica estimats.